jo crec que hauria sigut interessant, gràcies, poder-les fins i tot ajuntar i tenir un debat important i més profund del que suposa la crisi en els nostres ciutadans i fins i tot per parlar de crisi potser com a concepte. I em permetrà que aprofiti la seva proposta de resolució. A mi m'agradaria emmarcar una mica més el que ens està passant. A la Junta de Portaveus última vam tenir també una mica de debat i crec que vam arribar a un consens en aquest aspecte, a un mínim consens en aquest aspecte. I jo crec que aquest és un missatge que hauríem de començar també a transmetre a la ciutadania. Miri, jo també aquest dissabte diria que llegia un article, crec que era del Manel Castells, que ens venia a dir, deia, crec que estem vivint en una perillosa fantasia. I jo crec que molts discursos i molts posicionaments polítics, si em permet, a vegades una mica oportunistes. Vull recordar que hem creat una comissió per fer el seguiment de la crisi i que estem disposats a parlar de tarifes i fins i tot potser d'impostos. Jo crec que molts d'aquests discursos poden alimentar una mica aquesta fantasia. I la fantasia és la de pensar que la crisi és un mal moment puntual que en poc temps passarà. I doncs no. Jo crec que políticament la crisi des d'aquí a Terrassa, des d'aquest saló de plens, no l'arreglarem, però sí que podem començar a explicar que això no serà així. Res tornarà a ser igual. Estem canviant de model financer, de model econòmic, de model productiu i per tant estem canviant d'una forma claríssima de model social. La fi del capitalisme, això ho deia el senyor Plana en la seva proposta de resolució que ha presentat anteriorment, la fi del capitalisme financer o especulatiu, doncs potser sí. Els que hem criticat a vegades aquest model, que no és el nostre model, jo crec que també hauríem d'anar molt en compte de no aprofitar el moment en crisis passades, semblants a aquestes, el que ens han vingut han sigut conflictes greus i models, acabo de seguida, i models polítics que jo crec que tots els que estem aquí no hi estem gens d'acord. Miri, escolta, això ho deia el senyor Pérez, podem rebaixar alguns impostos, podem rebaixar algunes taxes. Els ciutadans d'aquesta ciutat tindran més diners a la butxaca, això és bo, sens dubte, sens dubte. Però nosaltres necessitem recursos per garantir la cohesió social. I garantir la cohesió social vol dir tenir convivència. Si no tenim cohesió social no tenim convivència. Llavors no serveix per res. Escolti, parlem de bonificacions.